Hola, soc Tortell Poltrona. Formo part de Pallassos Sense Fronteres i des d'aquí vull demanar suport a la manifestació que tindrà lloc el dia 19 a les 18 hores i començarà a la plaça Universitat per veure si deixem de fer el ridícul i fem alguna cosa pels refugiats que ens estan demanant. Sisplau, per favor, sisplau, una mica de suport. Moltes gràcies. No hi falteu. Obriu fronteres, volem acollir. Obriu fronteres, volem acollir. Per dignitat i per justícia. Jo aquest diumenge també aniré a la manifestació. Obriu les fronteres perquè volem acollir. Obriu fronteres, volem acollir. Obriu fronteres, volem acollir. Obriu fronteres, volem acollir. Obriu les fronteres o les anirem a obrir nosaltres. Dia 19, tots a la mani. Per la Wahida, per la Siham, per l'Abdullah, per l'Isis, per totes aquelles persones que busquen un futur millor i fugen de la guerra, veniu aquest diumenge a la manifestació, perquè tots, en algun moment de la nostra història, hem estat refugiats. Obriu fronteres, volem acollir.